Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. Senyor conseller de Cultura, senyor conseller de Territori i Sostenibilitat, president Rigol, senyores diputades i diputats, senyor regidor, senyor tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, família d'en Martí, en Martí Gasull, autoritats, senyores i senyors, molt benvinguts en aquest acte de lliurament de la Creu de Sant Jordi a títol pòstum en en Martí Gasull. Per començar aquest acte, passo la paraula a la senyora Carme Forcadell, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Molt honorable president de la Generalitat, honorables consellers, il·lustres diputades i diputats, regidors, pares i germà, familiars, amigues i amics, companyes i companys. Quasi tothom sap que en Martí era un dels fundadors i l'ànima de la Plataforma per la Llengua des de la seva creació. Ell, juntament amb un grup de joves del barri de Gràcia de Barcelona, fundà l'entitat el desembre del 1993. La Plataforma per la Llengua és una associació de referència, seriosa, amb influència social i prestigi dins de la societat catalana, que ha demostrat una vegada rere l'altra que el nostre país sap fer les coses bé si les bases són sòlides. Neix en un context on la inèrcia de moltes dècades, o potser centúries, de menysteniment de la llengua podia fer pensar que és natural la situació i l'ús de la llengua catalana, i en realitat no hi ha res de natural, sinó condicionat per la persecució política i per l'intent de genocidi cultural perpetrat durant segles pel govern espanyol. La recuperació de la normalitat lingüística en els diferents àmbits exigia i exigeix una certa militància, especialment en favor de la presència del català en l'espai públic. Aquesta és una tasca que ha realitzat l'entitat amb perseverança, intel·ligència estratègica i anàlisi minuciosa de la realitat sociolingüística. La Plataforma per la Llengua va despertar el país d'un cert ensupiment lingüístic, d'una conformitat generalitzada amb la situació del català. És un exemple de com una minoria esforçada i organitzada pot assumir reptes enormes i assolir-los satisfactòriament. Durant pràcticament 20 anys, en Martí ha treballat de manera contínua, incansable, abnegada i entusiasta, no només per desvetllar consciències en favor de la llengua, sinó per fer-la avançar, transformant la realitat i afavorint els canvis lingüístics. Era una persona activa, l'ànima d'un grup de joves pragmàtics que no volien perseguir impossibles. Compartien una visió moderna de la llengua i sabien com tractar cada sector de la societat per ajudar-los a normalitzar l'ús del català. La seva tasca ha fet possible que avui la Plataforma per la Llengua sigui una entitat consolidada, dinàmica, moderna, seriosa i creïble, amb una estructura professional molt qualificada i amb un actiu d'èxit en la recatalanització del país que l'han convertit en l'entitat de referència en l'àmbit lingüístic, en l'ONG del català. Des del primer moment, la força invisible, però com sempre persistent, ferma i eficaç d'en Martí, ens ha acompanyat i ens acompanyarà en la tasca d'aconseguir fer del català una llengua plenament normal. En Martí era un excel·lent company,
un treballador incansable. Truquessis a l'hora que truquessis, sempre hi era. La llengua i la muntanya eren les seves grans passions i a ella s'hi dedicà en cos i ànima, esmerçant-hi tantes hores i esforços que costa d'imaginar. En Martí era llicenciat en Filologia Clàssica i en Filosofia per la Universitat Autònoma de Barcelona i tenia un postgrau en Direcció d'Empreses per la Universitat Pompeu Fabra. Precisament el va fer per adquirir més coneixements que l'ajudessin a desenvolupar millor la seva tasca professional per poder garantir l'èxit empresarial de la plataforma. Tenia un discurs clar. El català suma. El català, llengua comuna. La llengua catalana com a eina de cohesió social, respectant la diversitat i fomentant la cohesió del país, fent un sol poble, i no pas un país dividit per qüestions lingüístiques o ètniques. La llengua ha de ser punt de trobada, ha de ser cosa de tothom i no motiu de disputes partidistes. Els que hem treballat amb ell sabem que en Martí era rigorós, inconformista, compromès i molt autoexigent, es posava als seus propis límits, conscient de les fragilitats i de les necessitats de l'entitat i que calia consolidar-la, treballava amb una gran passió, maldava per reforçar-la dia a dia, fent jornades interminables, treballant els caps de setmana o agafant el cotxe i visitant qui fos dels territoris de parla catalana per estranyar llaços. De Salses a Guardamar, de Fraga a Maó, passant per l'Alguer. Era una persona modesta, compromesa amb el país, i aquest compromís significava fer el que calgués i tants sacrificis com fossin necessaris. La seva tasca constant, discreta, tenaç, exigent i la seva humilitat són un exemple per a tots. El nostre país necessita patriotes com en Martí. Necessita que es conegui el que ha fet i que inspiri les generacions actuals i les futures. En Martí és la prova que només nosaltres mateixos ens posem als nostres reptes. Si tenim ambició, constància, esperit de superació i la preparació adequada, podrem aconseguir tots els objectius que ens proposem. Podrem veure acomplerts els nostres somnis. Podrem fer realitat les nostres il·lusions. En Martí sabia que ningú no li regalaria res i per això va lluitar i treballar de forma enèrgica en tots els projectes que va desenvolupar, demostrant la seva gran capacitat i no defallint davant de les adversitats. En un país marcat pels personalismes i les divisions, va tenir la visió i la capacitat de crear un espai de treball en favor de la llengua, on les diferents sensibilitats de l'espectre polític hi tenien cabuda i treballaven i hi treballen de forma conjunta. La continuïtat del projecte de la Plataforma per la Llengua és l'exemple de l'encert d'una visió moderna, inclusiva i de consens que el país necessita per avançar i assolir els reptes que tenim en l'àmbit de la llengua. No cal que ens reinventem cada dia, però sí que ens preguntem si el que fem ho podem fer millor o diferent per tal de poder superar les dificultats que ens esperen. Per això, una de les prioritats que en Martí va defensar i promoure va ser la renovació del discurs de la llengua. Aquest ha estat un dels trets definitoris de la Plataforma per la Llengua i una de les claus que ens ha permès incorporar diverses sensibilitats al nostre projecte i entendre una realitat en evolució. S'ha escrit molt i bé sobre en Martí. La seva gran tasca i la seva inestimable contribució a la normalització del català forma i formarà part de les pàgines de la història contemporània de la llengua. S'ha fet encertadament un paral·lelisme amb un altre activista de referència i molt conegut de la generació de l'expresident Jordi Pujol, Pere Figuera, el qual també patia als 41 anys una mort prematura i tràgica. Si a Figuera se l'han portat a la carretera, en Martí Gasull se l'han portat a la muntanya. Tots dos eren activistes de referència. Pere Figuera durant els anys 50, 60 i 70, Martí Gasull a finals del segle XXI, al finals del segle XX, perdó, i principis del XXI. En Martí no viurà uns anys apassionants per a la nostra llengua, cultura i nació, ja que si entre tots ho fem bé, per primer cop en 300 anys, Catalunya té la possibilitat d'assolir un estat propi.
no ho veurà, però nosaltres el recordarem. Et recordaré. I el seu exemple de tenacitat, fermesa i compromís amb el país i el seu llegat ens acompanyaran d'ara en endavant. En aquests moments històrics, esperançadors i il·lusionants, l'esperit i el discurs del Martí ens ajuden i ens acompanyen, especialment a les persones que l'hem conegut i que hi hem compartit l'entusiasme i l'estima per la llengua i el país, a les persones que movem pel territori explicant el que som i el que volem ser. Estem construint la Catalunya del segle XXI, un país democràtic, modern, just i pròsper, i el català serà la llengua comuna. Entre tots hem de fer que ja no sigui possible viure a Catalunya sense saber que aquest país té una llengua, una cultura i una identitat. Respectarem totes les llengües, especialment el castellà, que també és una llengua de Catalunya i que és la llengua de molts catalans i catalanes. I per ser català no cal renunciar a res, no cal triar entre la llengua catalana i la castellana, podem tenir totes dues, i encara una altra, com més llengües millor. En Martí, mentre era al Manaslu i sabent que la Diada havia canviat el futur del nostre país, es va sentir tan feliç i entusiasmat que va redactar un document titulat Línies bàsiques d'un nou règim lingüístic per al nou estat català. En aquest document estableix quin procés cal seguir i quines propostes de contingut lingüístic hauria de contemplar la Constitució del nou estat català. I diu: el castellà, pel fet de ser la llengua primera d'una part important de ciutadans i ciutadanes de Catalunya i pel seu paper en la història recent de Catalunya, adquireix un estatus especial de reconeixement a l'estat català. En Martí tenia molt clar quin havia de ser el paper de la llengua catalana i la llengua castellana dins del futur estat català. Gràcies, Martí, pel teu esforç i per la teva feina, per haver contribuït de manera decisiva perquè la llengua catalana sigui la llengua inclusiva i cohesionant del futur estat català. M'has honorat amb la teva amistat i espero haver estat capaç d'expressar amb aquestes paraules el que has representat i el que has fet per la llengua catalana. Gràcies en nom meu, en nom de la Plataforma per la Llengua i en nom de Catalunya. Té ara la paraula el senyor Germà Gordó, secretari del Govern de la Generalitat de Catalunya, que farà lectura del decret de concessió de la Creu de Sant Jordi de la Generalitat. Decret 118-2012, de 9 d'octubre, de concessió de la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya al senyor Martí Gasull i Roig. La Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya va ser creada pel decret 457-1981, de 18 de desembre, amb la finalitat de distingir aquelles persones naturals o jurídiques que pels seus mèrits hagin prestat serveis destacats a Catalunya en la defensa de la seva identitat o, més generalment, en el pla cívic i cultural. A proposta del conseller de Cultura i d'acord amb el Govern, decreto: article únic, atorgar la Creu de Sant Jordi a la Generalitat de Catalunya a títol pòstum al senyor Martí Gasull i Roig, activista per la llengua, per la seva valuosa trajectòria de compromís amb la llengua i la cultura catalanes, des d'una actitud de diàleg que ha permès impulsar una presència més efectiva del català a la nostra societat. Aquesta tasca l'ha dut a terme singularment com a fundador i dirigent de la Plataforma per la Llengua, entitat que destaca pel seu activisme en la defensa i la promoció del català, des del respecte als drets lingüístics de les persones. Barcelona, 9 d'octubre de 2012. Artur Mas i Gavarró, president de Catalunya. Recullen el guardó els pares i el germà d'en Martí Gasull,
el senyor Martí Gasull i Avellan, la senyora Maria Pilar Roig i Revilla i el senyor Bernat Gasull i Roig. En nom de la família volíem dir unes paraules d'agraïment. Molt honorable president de la Generalitat, honorables consellers, autoritats, amics, companys de la Plataforma per la Llengua, en nom de la família voldríem agrair la concessió d'aquest guardó a Martí Gasull i Roig. Na Carme Forcadell ja ha glossat el paper que ell ha tingut pel país, la cultura i especialment per la llengua catalana. Són 43 anys d'una activitat frenètica, d'una vida intensa i intensitat que fa increïble tot el que ha fet en Martí en tants pocs anys. Aquesta intensitat era també una projecció per al futur, l'embranzida per continuar fent feina pel país molts més anys encara. En Martí era en plena marató i no hi havia qui el parés. Tant de bo un dia ell mateix hagués pogut rebre i agrair aquest guardó, que fos ell qui parlés, encara que segurament en Martí hauria fet aquell somriure tímid, murri, i bo i sabent que anava per ell, per no gosar ser el protagonista, encara el molt carallot, s'hauria tret mèrits, els encomanaria als altres i diria que el guardó el rebria en nom de la Plataforma, pel país i per la nostra llengua. Matinada del 23 de setembre de 2012. Gairebé 7.000 metres, Manaslu, Camp 3, encara de nit. Deixeu-me somiar, per un moment deixeu-me somiar. Diuen que una llau, un bloc de 600 metres de neu, ha caigut de dalt la muntanya. Jo no l'he vist pas. No devia ser tan gran i ha passat de llarg. Ningú no se n'ha adonat. Tot continua plàcid, tranquil. El dia 24, en Martí és d'altra volta al camp base. Reposa abans d'emprendre la darrera pujada. Bé, això de reposar és un dir. Aprofita l'estona per fer feina per la Plataforma per la Llengua i anar repensant tot allò que cal per al català en aquest nou futur esperançador. El dia 25 ens truquem per telèfon via satèl·lit. Primer em demana com tinc el braç després de l'operació i després com va el país. El president, li dic, conscient de tot plegat, ha convocat eleccions, unes eleccions que seran diferents que les altres.
Martí, aquí passen coses molt grosses. En Martí, des de la distància, viu amb il·lusió i ganes tot el procés. Frisa per posar-s'hi de ple. S'ha aclimatat perfectament, la previsió del temps és bona, té una llarga experiència a la muntanya, és conscient de les dificultats, deixa el camp base, s'enfila als camps d'alçada i fa el cim del Manaslu, 8.156 metres. Això és el dia 27 o 28, no ho recordo. I has pujat tu, però l'hem fet tots. Érem al teu costat i em penso que teníem més ganes nosaltres que fessis el cim que no pas tu. En Martí avança el vol, vol ser com més aviat millor aquí per viure els darrers esdeveniments i intervenir-hi. I arriba aquell instant que tantes vegades hem somiat, el de rebre'l a l'aeroport, d'abraçar-lo ben fort i dir-li una i altra vegada: has fet el cim, hem fet el cim. Però en Martí no s'atura, ni quan acaba de fer un 8.000, perquè tot just arribat i es posa a treballar per un altre 8.000, un que hi estem tots posats. És el del nostre futur com a país, com a poble. Comptat i debatut, és també una ascensió on hi és la il·lusió, on cal preparar bé els camps d'alçada, aclimatar-se, descansar el camp base, esperar el bon oratge, en dies de mal temps, si s'escau, refer forces dins la tenda, ser conscients de les dificultats, avançar amb pas ferm. Cal allò que també cal per reixir a la muntanya. Tenir els ingredients que tens tu, Martí. Passió, tenacitat, sacrifici, seny i intel·ligència. Si hi arribem, tindrem l'aire pur i la talaia immensa que ens permet saber que ara sí som plenament com a tals en aquest món i el tenim al davant i res no ens priva d'abastar-lo. En aquest cim tu també hi seràs, però només tu i el Xerpa, hi serem tots, i no d'acord, hi serem ben presents, al cimal de tot. Aquesta vegada el cim no és un lloc inhòspit ni una punta fuada amb poc espai. És un cim ample i no hi manca ningú. Els catalans de fa generacions i els nouvinguts que, com tu deies, són tan catalans com els altres. Hi ha un lloc per a tots, per tot un poble i per tu. Tu hi seràs, enmig de tots plegats, com un dels puntals que han permès que això sigui possible. Aquesta vegada, sisplau, Martí, no et quedis al racó, no facis el somriure tímid que vol excusar-se dels mèrits. Aquest cop no t'ho deixarem fer. Gràcies en nom de la família. Bona tarda a tothom, com els deia en el moment de la benvinguda, i especialment a la família d'en Martí Gasull. Deixeu-me dir que aquest és un acte molt especial, i ho és perquè concedir la Creu de Sant Jordi a títol pòstum s'ha fet molt poques vegades. Per tant, és un acte especial en aquest sentit. És un acte poc habitual. De Creus de Sant Jordi en concedim unes quantes cada any, a persones i entitats doncs, molt rellevants del nostre país, amb la història de 30 anys al darrere, com abans es deia, des del moment de la creació d'aquesta distinció, d'aquest guardó, doncs evidentment se n'han concedit uns quants centenars, però a títol pòstum pràcticament ni una. Alguna excepció hi ha hagut, però molt poques, i per tant això poc o molt fa que aquest acte, en aquest sentit, sigui una mica especial. Tots sabem, i ara poc o molt en Bernat ho deia també, no?
que aquest és un acte que ens hauria agradat fer-lo d'una altra manera. No sé si l'hauríem fet en aquest moment, perquè en Martí era molt jove i normalment, no sempre, però normalment la Creu de Sant Jordi s'acostuma a donar després d'una trajectòria, diguem-ne, més dilatada des d'un punt de vista vital. Això no vol dir que la intensitat de la seva feina, encara que el temps fos més curt, no fos tan destacada com podia haver sigut la de gent doncs, que ha viscut més anys, això és evident. No? Però segurament Martí hauria tingut la Creu de Sant Jordi, vaja, no segurament, segur que l'hauria tinguda, potser no en aquest moment, però és evident que ens hauria agradat fer aquest acte precisament d'aquesta altra manera. I en aquest cas, una vegada més, doncs aquesta força de la naturalesa que de tant en tant es manifesta aquests mateixos dies, ho estem veient, no? Com una determinada part del món, en aquest cas doncs, el Carib, la costa est dels Estats Units, està colpejada per fenòmens naturals de gran intensitat, de tant en tant la força de la naturalesa juga males passades. I en aquest cas, bé, poc o molt doncs, també va ser així, no? Val a dir que en Martí va perdre la vida bé, en una de les seves grans passions, com ara es deia, que era concretament doncs, la passió per la muntanya, l'afició per la muntanya i per l'alpinisme en general. Aquest cop, doncs, aquesta força de la naturalesa ha impedit que aquest acte es fes en unes altres condicions. Però, de tota manera, quan vàrem parlar amb la família, vàrem veure de seguida que us feia goig i que us feia il·lusió que aquest acte es pogués celebrar. I per nosaltres us he de dir que no només és un goig i és una il·lusió, que ho és, sinó que a més és un honor poder concedir, poder distingir en Martí amb la Creu de Sant Jordi. Sempre que traspassa una persona jove, i en Martí ho era, i totes les famílies que passen per aquest tràngol doncs, ho saben, sempre és un tràngol especial també, perquè sempre hi ha una mica doncs, el sentiment no? de que són morts prematures, i sobretot de que no toquen. I sempre acaben havent-hi un sentiment, diguem-ne, fins i tot, podríem dir, d'injustícia. No? A part de la càrrega del dramatisme que suposen aquestes morts prematures, sempre, a més, hi ha aquest sentiment poc o molt d'injustícia, simplement que no toquen aquestes coses. Toca fer-ho d'una altra manera. No? Però amb això, doncs, la vida i la mort són capricioses, ho sabem prou bé, i toca quan toca, no? I per tant, doncs, encara que sigui un moment trist en aquest sentit, i ho és, segurament en Martí avui està més present que moltes altres vegades en aquest mateix ambient de la sala, del Saló Sant Jordi, d'aquest Palau de la Generalitat, en definitiva del país, encara que això sigui d'aquesta manera, doncs, també, a part de ser trist, és un acte que té aquesta càrrega, diguem-ne, d'il·lusió, en el sentit de que sabem que estem fent un acte de justícia. Si la mort és injusta en aquestes edats i en part no s'entén, en canvi aquest acte és un acte clarament de justícia. De tota manera, el que fa especial aquesta concessió de la Creu de Sant Jordi en Martí Gasull no és la seva edat, sinó la seva personalitat. Perquè dissortadament doncs, hi ha, per diferents raons, moltes persones joves que perden la vida. No? Però el que avui crec que fem un homenatge és en la personalitat d'en Martí. Sobretot això, no? I fem un homenatge a una persona, abans s'ha dit per part de la Carme Forcadell, s'ha dit també per part d'en Bernat, a una persona que tenia idees però que havia convertit aquestes idees en uns ideals, pels quals estava doncs, clarament compromès i disposat a lluitar. Compromès vol dir que, a més en la seva personalitat, doncs, hi havia aquesta forta vessant d'implicació, a més, generosa. D'honestedat des del punt de vista de no separar-se de la lluita de la defensa d'aquests mateixos ideals i d'aquestes mateixes idees. D'entrega, s'ha dit amb tota claretat també, d'entrega, a més, en podríem dir apassionada, i dintre d'aquestes passions hi havia clarament el tema de la llengua. Podríem dir probablement que en Martí Gasull, com molta altra gent d'aquest país, afortunadament, i per això la llengua ha perviscut, malgrat les grans malvestats de la història, en Martí era un enamorat de la llengua, un gran enamorat del català. I no era un enamorat, diguem-ne, passiu, sinó que era un enamorat absolutament actiu.
no era un enamorat d'aquells de la llengua que simplement es deixava estimar, sinó que passava a l'acció i demostrava amb aquesta acció que ell estimava profundament la llengua i a través de la llengua el conjunt del país, el conjunt de Catalunya. Ara, amb aquest relat que ens feia en Bernat, poc o molt anàvem pensant com en Martí viuria aquests moments que està vivint el país i sobretot els que viuran aquests propers temps, no? Com els viuria? I quan recordem en Martí, en aquest sentit, recordem moltes altres persones que també en alguns moments de la història o en molts moments de la història van sentir aquesta mateixa passió, aquesta mateixa implicació, aquest mateix compromís, aquest mateix enamorament, aquesta mateixa estima pel país. Avui estem en el Saló Sant Jordi del Palau de la Generalitat. Imagineu-vos com viuria en aquest moment, doncs, no sé, en Prat de la Riba, per posar un nom, no? O els presidents Companys i Macià, o el president Tarradellas, o ja que tenim aquí en el president Rigol, doncs, altres presidents que hi ha hagut del Parlament, com per exemple el president Barrera, el president Reventós, el president Coll a l'entorn, el president Xicoi, o en Salvador Espriu, per sortir del que és el món estrictament polític, en Salvador Espriu o en Joan Maragall, poetes que van cantar i que van escriure tant a favor precisament i tan apassionadament a favor de la pàtria, o en Vicenç Vives o tanta i tanta altra gent que si visquessin aquests moments els viurien segurament doncs, amb una passió similar a la que podia tenir, en Martí. Però fixeu-vos que aquests són, entre molts altres, noms destacadíssims de la història d'aquest país. Però com viurien en aquests moments tota la gent anònima que ja no hi és i que, des d'un punt de vista, diguem-ne, sense lluir, sense figurar en els encapçalaments de les notícies, etc, etc, com viurien tots aquests milers i milers de catalans aquests moments que en aquest moment està passant el nostre país? Abans dèieu, en Martí això no ho veu. No ho sé, diguem que no ho veu. Això és matèria opinable, però en qualsevol cas ho viu. Jo no sé si ho veu, però segur que ho viu. I en ell ho vivim tots nosaltres. Parlo d'aquests moments que viu Catalunya, no? En ell i en ells i en elles, a totes aquestes generacions de milers i milers i milers de catalans i de catalanes, molts anònims i altres amb noms i cognoms més coneguts, no? Tota aquesta gent, doncs en aquest moment això, jo estic convençut que ho estan vivint. I que ho estan vivint amb nosaltres i nosaltres ho vivim amb ells. I aquesta Creu de Sant Jordi és una manera de demostrar i de demostrar-nos que tota aquella gent que en aquest moment potser no ho veuen estan amb nosaltres i nosaltres compartim aquests moments il·lusionants del nostre país. A què aspirava en Martí conjuntament amb tota aquesta altra gent que han deixat petjada durant tants i tants anys? No? Aspiraven a una cosa tan excepcional, sembla, com la normalitat. I la normalitat no hauria de ser excepcional. Però només aspiraven a això. Aspiraven a que no s'hagués de tenir, per entendre'ns, no? No s'hagués d'estar sempre amb l'ai al cor per veure si el ministre de torn o el tribunal de torn pren una decisió per carregar-se l'ús normal de la llengua catalana a qualsevol indret normal, inclòs a l'escola, del nostre país. És això. I viure això amb normalitat no hauria de ser tan anormal. Però, desgraciadament, en el nostre país li ha tocat que tot el que hauria de ser normal es converteixi en una lluita gairebé titànica, gairebé contra els elements. I això és el que probablement, això i d'altres coses, molta gent del nostre país ha dit prou. I han dit, escolta, nosaltres aspirem a poder viure amb normalitat la nostra catalanitat. Segur que nosaltres cometem errors com a poble, segur. I no sé si en Martín a la intimitat doncs, posava l'accent en alguns d'aquests errors, potser. Perquè tenim les nostres debilitats, els nostres defectes, etc etc. No? I quan cometem errors col·lectius és normal que demanem perdó o que demanem disculpes. Però el que ja no és normal és haver de demanar disculpes simplement per ser. Podem demanar perdó pels errors i segur que n'hem comès al llarg de la nostra història. Però haver de demanar gairebé sempre perdó simplement per ser,
Això no és normal. I en Martí, amb el seu compromís, d'una forma o d'una altra, ens va deixar un testimoni molt clar de que aquesta aspiració a la normalitat hauria de ser una tasca comuna del conjunt del poble de Catalunya. A mi m'ha complegut molt que tant la Carme Forcadell com en Bernat, en els vostres parlaments, hagueu deixat un testimoni clar de fins a quin punt en aquest país l'aspiració a una convivència normal, fins i tot entre llengües diferents, que acaben sent llengües primeres per moltes famílies del nostre país, sigui el català, en molts casos, o sigui el castellà, que aquesta aspiració de normal convivència sigui el to general del nostre país. Perquè ho dèiem en els Premis Nacional de Cultura fa pocs dies amb el conseller Mascarell, no? Un país que basa la seva identitat en la cultura i no en altres trets, un país així com Catalunya no pot ser mai un país agressiu, no pot tenir mai una identitat agressiva. Sempre ha de tenir, precisament perquè la basa en la cultura, una identitat pacífica, una identitat convivencial. I això és el que d'una forma o d'una altra nosaltres aspirem a poder tenir, no? A viure amb normalitat, a viure amb bona convivència, en un país on, d'una forma o d'una altra, simplement els trets naturals de la identitat es puguin viure amb aquesta total normalitat. Deies, Bernat, que en Martí va fer el cim i ara ens hem de comprometre tots plegats a que si ell i d'altres van fer el cim, tots plegats hem de treballar perquè Catalunya també faci el seu cim. Ja sabem que això, doncs, tots ho sabem, no és ni matèria ni tasca fàcil, sabem que tot això és un camí que està poc o molt ple d'obstacles, tot això ho sabem, però també sabem que, igual que un alpinista somia en fer el cim, una vella nació d'Europa, com Catalunya, també aspira a fer el seu cim. I si seguim l'exemple, molts de nosaltres, del mestratge d'en Martí i de tanta i tanta altra gent que avui també a través d'ell estem homenatjant, si seguim aquest exemple i si no fem de la, diguem-ne, baralla entre els propis catalans la norma de conducta, al revés, si aprenem a fer pinya i a no criticar-nos tant entre nosaltres i agafar més forces tots plegats pel camí difícil que ens toca fer, si això és així, jo estic convençut que en Martí podrà dir que va fer uns quants cims. Un a l'Himàlaia, al setembre d'aquest any 2012, i un altre, el de Catalunya, compartint aquesta alegria amb tots nosaltres. Moltes gràcies. Senyores i senyors, a continuació, la Societat Coral La Igualtat de Gavà, dirigida per Joan Casas Pagerols, interpretarà l'himne nacional de Catalunya.
Senyores i senyors, moltes gràcies per la seva assistència i molt bon vespre.